Un model més petit, més proper i que puguin veure més factible, trobo que és interessant. I més haver pogut conèixer-ho aquí a peu i veient els treballadors i veient com funciona. El que diuen a classe, pues, ens han entrat més també aquí. Té de positiu que tots tenen un vot i cadascú és el seu jefe. Va començar, va estar 3 anys i llavors va entrar com a soci i ara doncs, ja és un dels socis de la cooperativa. No? I estan uns mesos treballant, doncs, portant els horts i així, i formant-se. Perquè en una cooperativa no vol dir que tothom faci la mateixa feina. No vol dir això, eh? Tenen molt bon companyerisme entre ells i això fa que una feina que és, en aquest aspecte, té la part interessant, que treballes al matí, el que us he explicat, que tens un sou, que tens una vivenda, molt bé tot, però la feina és dura. Tal com heu vist, tot el tema de com funciona una cooperativa real, heu vist els treballadors, heu pogut parlar amb ells, jo crec que això és una experiència superxula. Molt interessant, perquè hem canviat d'ambient, hem conegut més com és la cooperativa, com es desenvolupa. Bon treball. Ja està molt bé, la veritat. Estaria bé treballar en una cooperativa. És una iniciativa excel·lent, no? Perquè, clar, els que estem en un cooperatiu ens donen la sensació que en diferència és la millor modalitat, que segurament no ho serà per tots els casos, però és una modalitat molt poc coneguda. Llavors, el fet de poder-los acostar als joves i més en uns moments en els que ja comencen a pensar en el seu futur, que no ho veuen fàcil com està el món, doncs pensar en un model que treballes amb més gent, que no, et sentiràs més recolzat i que pots veure iniciatives d'aquest tipus doncs, que funcionen, no? I que hi ha molt grans cooperatives, doncs és una molt bona iniciativa.